Tinc un barco, el de mon fill. Pesquem durant la nit. A les 6:30 o les 7 del matí apleguen a port, aquí en Guardamar, i d'allí me duen el peix. Això és cau. Ara, nene. Tienes una velante, eh? Nene, sí, sí que tenen que dur peix. Sobre les 8:30 o 9 del matí se saca la saranda al carrer perquè la gent se doni compte de que hi ha peix ese dia. Perquè hi ha dies que hi llevant i no se pot eixir a la mar. Si Teresa, i me dedique a vendre el peix en la saranda en Guardamar. La de defender menja tu? Jo? Mira, la boca sota de pan de xuplar galeres de ser. La saranda és una tradició del poble, de molts anys, on tens un barco de pesca, que duen el peix, i se posa la saranda per anar per les carrers a vendre. La cadera 24, i l'altre 22. La saranda és una espècie de sarsia reona, com de fusta, entonces el llevem en caixes, però antigament se llevaven sarandes, per això se diu saranda. Venga, venga. Yo, a ver, el sorelico ese que me parece está en condiciones. Ma sogra ha sigut la que venia a peix de meus cunyats que anaven a la mar. Després de ma sogra ja jo me casi i jo ja agarrí lo que ellos feren. Primero anaven ella, luego ma filla venia amb mi. Ma filla morí fa un any i mig i ara ve esta xica. Què te diu la mestra? Que no me calle ni vaig de l'aigua. Te menges el peix fresc, no toca càmera. Agarres dos sípies i les poses a la planxa i estan menjant-se. I això no te prego, això no te prego. De ahora mismo que lo están desembarcando. Te quieren per teléfono, Tere, ¿qué te es, güey? Pues mira, tincastó y tincastó. Estás en contacte con la gent. La sípia de acuchara. Yo, quan morí ma filla, yo pensaba que no podría sacar la saranda al carrer. I m'ha costat molt, molt. Divendres l'enterraré. I dilluns li digui a les meus, gent a la mar, que no, que tu no estàs, gent a la mar. I jo dilluns agarré la carretilla jo soles. I anava per el carrer que no podia. Però sé que si ese dia no l'agarré, anava a punt. Tere, com estàs? Tere, com vas? Vinga, jo t'aïde, vinga, jo. I el notes, el carinyo de la gent. Abans n'havien 7 o 8. Jo sí l'última que queda. Han intentat a 3 dones clavar-se el nastó, però ja no les han deixat. Què vols que te diga? Lleve quasi 40 anys i m'agrada. És un treball que m'agrada, que no volguera que se perguera, però que se va a perdre. Jo no puc fer res.